Au, va, tots a treballar! Ens veus corrent amunt i avall, esperitats, festa d'un vol dir el treball, de 20 criats. Les coses han canviat, perquè el senyor l'han fet conde i som uns condemnats. Va, brillo, que avui esperem convidats molt importants i tot ha d'estar impecable, de la millor qualitat. La porcellana, De la Xina, les estovalles són de fil, amb còfia i amb jaquer. que hem de quedar bé. Suposo que us heu enterat de la distinció amb què han estat pagats els esforços del nostre amo. D'ara endavant en aquesta casa s'han de guardar unes formes diferents de les que s'havien guardat fins ara. Prepareu-vos per rebre gent molt important. Fins i tot els amics de sempre del senyor. Ja no són en Pauet i en Pepet, no. Ara són Don Pablo i Don José. I se'ls fa passar el salonet morat. I que esperin. Hola. Esperem que vingueu a veure Gente Bien al Coliseu. Esperem que vingueu a veure Gente Bien al Coliseu. Soy el eco de su voz. No, bueno, és que heu de venir perquè si no veniu us haureu perdut el millor de Barcelona. I nosaltres estarem molt tristos si no veniu. Heu de venir, permet-ho. Si teniu ganes de divertir-vos, de passar-ho bé, d'oblidar-vos de totes les coses que no van bé, veniu aquí. Tothom en té ganes. Que aquí ja veureu com hi haurà una estona que... Ole! Tothom ho sap, que la cubana és per divertir-se. Que sí? Bueno, doncs aquí Fins estarem. aviat. Us estem oferint la gran primícia. Es presenta Gente Bien al musical.